Ports de l'Estat ha autoritzat a la Diputació Provincial de Castelló l'utilització del far de Peníscola com a element de dinamització turística. Amb la rehabilitació, el far serà el centre de recepció de visitants i la seu administrativa del Castell del Papa Luna. També, amb la utilització del far, millorarem els serveis que es presten en aquest important punt de recepció de turistes, que és la zona